Sí. Torrebesses, bona tarda. Ah, sí. Ah, ¿qué tal? Què tal, com estem? Te he identificado y ahora en este momento no caigo, oye. Ah, perquè sóc de la ràdio. Ah, pues claro que sí. Clar, o sigui que vostè m'ha escoltat. En catalán. Sí, sí, en català. Oh, claro. Claro. Pues te he conocido, pero la voz, y digo, pero ahora estaba pensando, ¿quién es? Molt bé. Mi marido te escucha más, ¿eh? Ah, el marido me escucha más. Mi marido, oye, nos peleamos porque él quiere la televisión catalana y la radio catalana. Claro, bien hecho. ¿Qué hace el marido, Pues que se pone mi marido. Ah, ¿se pone él? Sí. Venga, pues adelante. ¿Cómo se llama el marido? Domingo. Domingo, como el día. La radio. A ver, ¿le explicas lo que es? I tant. Bona tarda. Què tal? Bona tarda. A què dec aquest honor de ser trucat? Miri, jo li explico molt ràpidament. Faig un programa de 7 a 8 del vespre Sí. que es diu El Concurs. Sí. I en aquest concurs sempre faig una primera pregunta sobre un municipi de Catalunya. Va bé. I llavors la primera pregunta d'avui la vull fer sobre Torrebesses. Té moltes característiques i moltes diferències com tots els pobles. Ojo, si no seria repetit. Tots tenim la nostra peculiaritat. Home, si m'explica una d'aquestes coses que em diu que són típiques del municipi... Primerament, aquí s'està intentant fent, i amb cert èxit, la promoció de la pedra seca. La pedra seca? La pedra seca, sí. La pedra, en general. És perquè la gent vingui a viure allà o és turisme? No, curiositat. Viure Ah. com a curiositat, reclam turístic, sí, i inclús hi ha visites del resto d'Europa, Déu-n'hi-do, I, en fi, i això, Clar. si alguna vegada vingués per aquí, doncs ja sap que té una casa. Doncs jo li agraeixo moltíssim a vostè i a la seva senyora. Jo content, escolti, de poder servir en alguna cosa, i tant de bo un dia el coneixés personalment. Doncs miri, si vinc a Torrebesses no tingui cap dubte que demanaré per vostè. No hi ha cap pèrdua perquè sóc la primera casa entrant a mà dreta. Molt bé, doncs encantadíssim. A veure, un moment. Perdona. Sí, sí. Es que es la única que entrado tiene árboles. Ah, la entrada con árboles. Porque no hay muchos árboles por aquí. No, jo el que miraré és on hi hagi un matrimoni molt simpàtic, allà Pues és. esto es. Molt bé, senyora, gràcies, que hi hagi molt bona tarda. Moltes gràcies pel rato que me feu passar. A vostè, que vagi molt bé. Que tinc les neurones que encara m'estan vibrant. Encantat, una abraçada. Insisteixo, Vosaltres feu la difusió de pàtria perquè feu pàtria, escolti. Vosaltres feu pàtria, vosaltres i d'altres, no? I d'altres, i d'altres. I us trenqueu les banyes, amb perdó, no en sentit alegòric, Sí. per superar-nos cada dia, cosa que és molt difícil. Molt bé, senyor, doncs... Un admirador vostre. Molt bé, doncs encantadíssims. Que hi hagi molt bona tarda, senyor. Bueno, em quedo amb la il·lusió de conèixer-lo personalment. Doncs de debò que si vinc a Torrebesses el primer que faré és entrar a la, És la a la primera primera casa que entrant trobareu a mà dreta. A mà dreta. Una abraçada. Bueno, emocionat. Que vagi bé. Adéu, adéu.